És la foto de família del conseller que tanquen aquesta legislatura al Consell de Mallorca. Són 30 dels 31 que hi havia fins fa poc mesos, quan la major part dels membres d'Unió Mallorquina van passar a Convergència per les Illes i Miquel Àngel Grimalt va deixar la institució. I després d'aquesta foto ha començat el darrer ple de la legislatura, marcat per les discrepàncies en qüestions econòmiques entre equip de govern i oposició. L'economia ha centrat bona part de la darrera sessió plenària del Consell de Mallorca. Els vots de l'oposició han estat claus per aprovar una ampliació de 5 milions d'euros dels pressupostos d'enguany. Un d'aquests milions es destinarà a cultura. Ara bé, per aprovar-se ha fet falta el vot de qualitat de la presidenta Francina Armengol. Moment, 16 i 16. S'aproven sobre el vot de qualitat. El PP ja està en contra perquè les partides no tenen el vistiplau d'intervenció. A més, ha paralitzat d'altres modificacions de crèdit per valor de 700.000 euros. Avui ha demostrat clarament una voluntat obstruccionista que he de dir que a l'equip de govern m'ha sorprès, perquè fins ara es veu que una part del Partit Popular, no m'atreveixi a dir tot, almenys la part que estava en el Consell de Mallorca, havia demostrat una actitud molt responsable. Estamos hablando de modificaciones que de alguna forma se paralizaron la negociación o de alguna forma no se llegó a acuerdo en su momento por la cantidad y por el concepto y por la forma ya en lo que es la aprobación del presupuesto en octubre del 2010. Els conservadors han fet un balanç molt negatiu de la legislatura. Asseguren que no s'han executat totes les inversions previstes i lamenten, sobretot, la política de carreteres. Acusen el govern de practicar el sectarisme en la via connectora, un projecte que, segons els socialistes, tira endavant. Vostès han arribat a un supost acord amb un grup de veïnats, però han obviat que la via connectora passa per molts altres llocs. Vostès han fet sectarisme amb el tema de la via connectora i en el final els ha rebotat perquè han hagut d'abandonar aquest projecte. Una cosa és que s'aturi una licitació per demanar més informes, una altra cosa és que l'equip de govern decideixi no fer-ho i aquesta decisió no s'ha pres. El ple ha aprovat també crear una fundació per promocionar la feina de l'Observatori de Costitx.